dels millors textos dels últims 7-8 anys, sense cap mena de dubte, i que parla d'una cosa que és molt vigent, no? I és que nosaltres com a societat i com gent acomodada que viu en una ciutat amb totes les coses i comunitats, quina relació tenim amb allò, amb aquests conflictes bèl·lics que en el fons són responsabilitat nostra. La Treva és un text d'un autor que guanya un Pulitzer, un premi Pulitzer, 2 anys abans d'escriure aquest text. El text no és un premi Pulitzer, és un autor americà superreconegut, que jo crec que el boníssim d'ell és que explica històries compromeses amb l'àrea aquí, però pensant sempre en el públic. És a dir, les seves obres es fan a Broadway, això vol dir que tenen una voluntat de convocar molta gent. Però moltes vegades el que passa quan tu vols convocar molta gent és que has de baixar molt el teu perfil intel·lectual, de repte artístic, etc. I el que fa el Margulis és empaquetar-ho tot, sacsejar-ho i realment posar en marxa i explicar una història que tu com a espectador surts al teatre interpel·lat i a la vegada tu has passat bé, a la vegada t'has emocionat i a la vegada has vist una història superhumana i superpropera. No? Vull dir, potser l'única part que se li podia criticar, però per mi no és crítica, és que respon a una sensibilitat molt urbanita, en el fons. Molt poc rural, si tu vols. No? Aquest seria una mica de Margulis on descarta això. Sí, jo crec que ha sigut com una cosa després de l'altra. Abans primer soc actor, després jo penso que va passar a Barcelona, vam passar una època una mica de dictadura dels directors, on els actors una mica era el de menys, i llavors jo crec que per això actors com el Julio, com el Marc Martínez, hi ha un seguit d'actors que comencem a dirigir, perquè jo crec que tornem a posar una mica l'actor en el centre del fet teatral, no? Perquè jo crec que això havia quedat... Les modernitats ens van portar una mica a això. A mi m'encanten les coses contemporànies i les modernitats, però penso que si jo no veig actors a l'escenari que a mi m'expliquin les històries i tal, això a vegades se'm desdibuixa bastant. Total, que jo crec que a partir d'aquí vaig començar a donar-li més importància a la part de direcció i penso que és un salt que t'ha d'anar amb tu, i t'has de voler liar i t'has de voler-te complicar la vida, però també amb els companys de viatge que hem tingut, feia molt de temps que amb el Julio, amb l'Ivan Benet, amb la Cristina, amb molts actors que coincidim molt en moltes produccions i que ens busquem i que ens trobem finalment, vam dir, ostres, per què no fem un pas més? Això és així. Això cadascú fa pel seu cantó, vaig ser jo i tot l'equip de la Brutal qui finalment vam fer el pas. Va haver-hi una sintonia amb l'administració pública per tenir una ajuda com moltes altres companyies i productors tenen en aquesta ciutat, perquè sense això no podríem viure. És molt complicat tirar endavant una productora sense una ajuda. I a partir d'aquí s'han anat generant projectes i més o menys ens anem sortint. Hem treballat fa 1000 anys i que som actors que ens agradem, que ens respectem i que és una forma de créixer, no? Vull dir, també les companyies que ens encanten són companyies que porten molts anys treballant juntes, perquè el primer dia d'assajos ja pots anar molt a fons. I a vegades, quan comences un procés, fins que no agafes confiança, perquè en el fons entrar a una sala d'assaig vol dir deixar totes les teves tonteries fora i posar en marxa allò humà i tècnic, allò millor que tinguis per explicar de la millor manera aquella història. No? Llavors, quan tu tens complicitat amb els actors i els coneixes a fons, pots anar molt més de pressa i pots anar molt més a fons. No? I jo penso que això és el que ens passa amb actors que ens coneixem i ens estimem. Jo crec que hi ha molta part vocacional en aquesta feina, i llavors de cop i volta el que tu creus, i encara no ho saps perquè no saps si podràs dedicar a això, però el que tu has vist sempre com una mena de somni,
ostres, de moment almenys ho estàs estudiant i estàs 8 hores allà dintre fent 1000 coses. A més hi ha una relació també és molt diferent al teatre, com s'afronta el teatre quan ets amateur o quan s'afronta quan ets professional, amb molts sentits, no? Des del sentit més de la producció com també internament com funciona un actor, tot el tipus de tècniques, 1000 coses que es posen en marxa i que un actor ha d'aprendre, no? Tot això s'obre i tu comences a tocar-ho a l'institut. Jo penso que és el més interessant i posar-te en contacte amb això, amb companys que volen més que tu, que pots començar a posar en marxa projectes artístics, semiprofessionals o professionals, que és un bon lloc on l'olla bull. Hi ha una cosa que trobo molt interessant de la formació de l'Insti, és que és com un petit tastet de moltes coses, a vegades no és res especialitzat en una cosa concreta, diguéssim, però que fas assignatures molt diferents. Tastes coses que fins a aquell moment potser no sé, des de clown, de comèdia d'art, passes per molts llocs, de dansa, de cant, i tastes moltes coses que de cop et sorprenen. Per mi va ser molt important, no? I va ser un aparador que, a part de donar-te feina durant 2 anys amb directors molt diferents i passar per molts llocs diferents i créixer en aquesta professió, era un aparador on molta gent et podia veure. I jo estic molt contenta d'haver passat per aquella etapa, diguéssim. Hi ha moltes companyies joves que no estan rebent ajudes i que ho fan de puta mare i que no troben aquests espais, i jo em sento una afortunada d'haver-hi pogut estar, però no sé. Com fer que els joves vagin més al teatre? Posant molts diners. Posant molts diners. No, jo crec que és bàsic. Tu te'n vas a Viena i a la plaça dels museus, que és la plaça més important de Viena, hi ha un teatre per joves, un teatre públic per joves, de 3 a 16 anys. Aquí no. I això jo crec que és la mort. Jo crec que estem comprometent el nostre públic futur sense cap mena de dubte. El teatre d'aquest país funciona perquè les tietes van al teatre, perquè està ple de senyores d'entre 50 i 70 anys, i això ens aguanta les taquilles d'aquest teatre. I si no es generem gent jove, públic jove, és impossible. Jo soc molt crític i molt pessimista, és a dir, molt optimista perquè es poden fer moltes coses perquè gairebé no es fa res, perquè crec que la gent jove necessita temàtica jove, necessita això, des de temàtiques fins a formats molt més contemporanis que els apel·lin molt més a ells, però això les administracions públiques no ho tenen gens clar i no van, jo crec, per on han d'anar. Però creieu que, perquè el teatre sigui jove ha d'implicar que els actors siguin de la mateixa edat o això és indiferent? Jo crec que és important per un cantó, però no ho és tot ni molt menys. Jo crec que el més important és la temàtica. Perquè l'incident del gos a mitjanit està ple de gent jove, perquè apel·la a alguna cosa que tu pots entendre i que tu pots interessar. Per què Paradise està ple de gent jove? Perquè apel·la a una forma, a un lloc d'entendre la vida proper a tu, jo penso. I passa una cosa meravellosa, i és que si tu li dius al teu pare que vols anar al teatre, el teu pare, que normalment pensa que fa poques coses amb tu, voldrà fer una cosa així, per tant no comprarà una entrada, sinó que comprarà 3 o 4 perquè anireu tots. Vull dir que això finalment és el teatre familiar també, no? Això a vosaltres igual ja no us toca tant, que això tocaria de nanos més joves, però això és el que passava amb Antaviana, el que va fer Llagón aquí en el seu moment, crear un públic familiar, i el públic familiar, aquesta franja és una franja que aquí no es cuida més. Per exemple, els textos que tu estàs plantejant ara del Quiz Incident o el Paradise són textos molt contemporanis, però, jo què sé, Don Joan, per exemple, la producció era molt contemporània, i jo què sé, ara, més recentment, el Nit de Reis del Pau Carrió a Llibre de Gràcia també és... no sé, jo com a jove hi vaig pensar, hòstia. També és el que diu ell dels formats, no? Els joves ara consumim amb una velocitat o d'una altra manera, llavors has d'explicar les històries d'una manera molt diferent que es feia abans, ja des de les pantalles, les projeccions, les coses... no sé, altres formats.
Bueno, jo crec que però això ja és un segon estadi. Jo entenc que algú que vagi a veure Don Joan, per molt que el vulguem fer actual, digui a mi no m'ha agradat perquè no m'explica res, i jo ho entenc. Crec que és una responsabilitat, això és una producció del Nacional que té una responsabilitat de posar al dia textos contemporanis, clàssics, que es facin traduccions noves, cada tant s'han de fer traduccions noves dels textos, perquè si no la llengua també cau, no? La llengua es va posant al dia, i més la llengua teatral, que és una llengua molt més viva, és una llengua tan literària. Vull dir que aquesta és una part que s'ha de fer i jo penso que és meravellós que nosaltres aquesta vegada fem 2 o 3 funcions per escoles, vull dir que està molt bé, però que s'hauria de fer una feina molt més gran en aquest sentit, si volem que no perdre públic juvenil. Bueno, una mica és sobre el que estàvem dient, però una mica si teniu com algun exemple concret o d'alguna cosa que es podria fer per tal d'apropar a aquest públic i també quina importància teniu al teatre en la construcció de la societat futura, diguem. Vull dir, això. El que deia ell d'invertir-hi més diners, no? Des de les escoles, des d'acostumar la gent, no sé com hauria de ser, però necessites més pasta per fer tot això i més recolzament en l'educació, que és necessari. Sí. Jo penso, torno a dir això, jo penso que com que hi ha tant per fer, això és optimista. No dius, vale, doncs hi ha moltes coses a fer, però com que no es fa, llavors és quan a mi m'agafa posar les mans al cap. Penso que es poden fer 1.000 milions de coses, perquè no se'n fa cap. Es podria fer teatre pensant per instituts, tu agafes els equips de Paradise, agafes equips que estan funcionant, dona'ls clàssics per revisar, perquè els posin de potes avall, perquè hi hagin funcions durant la setmana en teatres, és dir, es poden fer milions de coses, però no es fan perquè penso que perquè realment el teatre ha passat a ser una cosa de consum d'oci i ja està. El teatre no vol canviar res. Jo crec que no vol canviar res. Vull dir, el teatre, el que es posa en marxa a nivell públic també, per teatre. O passa a ser una reflexió molt intel·lectual o passa a ser un entreteniment molt banal. I aquest punt entremig jo penso que costa molt articular qualsevol cosa. No per res, sinó perquè això sigui així han d'haver-hi riscos artístics. Si hi ha riscos artístics vol dir que tu vols convocar menys gent. Si convoques a menys gent, és dir, l'I+D en el teatre no existeix. L'I+D en el teatre abans era la Fura dels Baus, etc, que ara són les grans marques del teatre català. Doncs aquestes grans marques avui no hi són perquè ningú arrisca. I ningú arrisca perquè estem en una societat molt benestant on a nivell et donen una ajuda però et diuen que tu has de retornar, has de justificar el doble del que tu et gastes, del que tu t'han donat. Què faràs? Doncs faràs coses que funcionin. Agafes la cartellera de Broadway i de Londres i dius a veure què funciona, ho farem aquí. I això és el que passa. I és molt difícil. És a dir, només arrisquen els que realment no tenen res a perdre, que estan en una sala d'emoció i tot això, aquest equilibri jo penso que és molt complicat. Quan és que venim? D'aquí 2 setmanes. El 28. Sí, crec que m'he equivocat i he dit novembre, però és octubre. És octubre. És octubre. Sí.